Dones i noies de totes les edats han treballat durant l'últim any per definir un projecte creatiu i cooperatiu amb la dansa com a protagonista. El resultat final, el Barri Balla, s'ha presentat en el marc de les desenals familiars. La ballarina i docent ballenca Elisenda Nadal ha dirigit el projecte intergeneracional ideat per ella mateixa en què reivindica el paper de la dona. Un espectacle fet per dones, dones de Valls, sobre la dona i una mica per visibilitzar potser això, no? El paper de la dona. Hem treballat sobre les seves inquietuds, els seus records de joves, les coses que elles necessitaven potser treure, i aquí ha sigut com una mica de teràpia i ha sigut molt, molt interessant aquest projecte. Per les participants, totes amateurs, la posada en escena ha estat el punt final d'un viatge creatiu de convivència i comunitat. El projecte ha anat molt bé, el que passa que també hi ha hagut baixes per gent de Covid i altres coses, i ahir a última hora encara vam rectificar coses, però la gent té tantes ganes que ho han fet possible, totes ho han fet possible. Ens hem trobat una gent fantàstica, hem fet colla, i la veritat que això quedarà per sempre, estic seguríssima, ens ho passarem molt bé. La proposta s'ha desenvolupat als teatres de Valls i al Centre de Dansa i Comèdia Musical Infinity, i han participat noies i dones d'entre 3 i 70 anys.